El Banc del Temps de Can Baró ofereix sessions d'orientació laboral gratuïtes obertes al barri. Una de les coses que pots dir és que eres ràpida aprendiendo. Practiquen com afrontar una entrevista de feina. La iniciativa és d'una de les usuàries del Banc del Temps, especialista en la matèria. Vaig pensar que també podia aportar aquests coneixements a aquelles persones del barri que estan buscant feina. Perquè bueno, moltes vegades la diferència entre trobar feina o no trobar feina és saber buscar-la, que és una mica el que estem veient aquí, no? Que hi ha moltes persones que no saben com buscar per internet la feina, com fer-se veure... Precisament l'ús de les noves tecnologies en la recerca d'un lloc de treball és l'eix de les sessions. Estamos aprendiendo cómo podernos presentar en búsqueda de trabajo. Estamos aprendiendo cómo ir presentadas, qué podemos decir en cada pregunta que nos hagan. Cómo hacer un currículum, sobre todo mirar en internet, bueno, un poquito de todo este tema. Pues estamos haciendo un currículum para que mandemos las ofertas y eso por correo. L'activitat va més enllà de l'intercanvi gratuït de coneixements entre usuaris, característic dels bancs del temps, però també serveix per donar a conèixer aquest servei a Can Baró. Volem reafirmar-nos, volem crear aquesta consciència de que el temps és una eina útil per repartir i estem treballant en això. Proves, els cursets que fem, a sortides, treball, a part dels intercanvis que ja els usuaris tenen costum de fer-se. Compten per això amb la col·laboració de diversos espais, com la parròquia del Crist Redemptor, que els cedeixen als locals perquè puguin dur a terme activitats solidàries com aquesta en diferents parts del barri.